Els professionals de l'arquitectura el tenen com a element d'estudi per ser un exemple model de com havia de ser un cementiri noucentista. El cementiri de Cardedeu, d'estructura octogonal, queda integrat en un turó de pins. Té un panteó, una pèrgola, un pou, una portalada treballada en planxa i fins i tot un carruatge funerari. És per això que el 2009 el consistori de Cardedeu va aprovar per unanimitat demanar a la Comissió de Patrimoni de la Generalitat que fos catalogat com a bé cultural d'interès nacional. La petició va ser denegada per la presència d'una fàbrica propera i perquè el mateix arquitecte ja té catalogat com a vecin l'illa Raspall de la Garriga. Tot el que és la inversió en infraestructures, hi ha un 1% a nivell d'estats, hi ha un 1% que es dedica a temes culturals, a temes patrimonials. Per tant, a poder accedir a aquests ajuts quan tu tens que fer una intervenció, sigui de neteja, sigui de restauració d'alguna part de l'element, doncs pots accedir a aquests ajuts. No? Si tu no tens la declaració de bé cultural d'interès nacional, no pots accedir. També pensem que s'ho mereix per si mateix, vull dir, no és només per això, sinó perquè pensem que la gent conegui aquest espai arquitectònic, aquest cementiri, és de justícia. Al denegar-se una petició, cal esperar 2 anys per tornar a ser valorada. A dia d'avui es treballa per fer modificacions que permetin arribar a la categoria que destacaria el valor patrimonial i arquitectònic d'aquest espai.